La setmana passada vam entrar en alerta per la gota freda, però no ha sigut fins a principis d'esta quan ha descarregat. Així d'intenses van ser les precipitacions el dimarts a la vesprada. Segons l'estació meteorològica de l'Ajuntament de la Pobla, es van enregistrar un màxim de 31,6 litres per metre quadrat en un curt període de temps. Dels canalons brollava l'aigua cascada i a tothom que va pillar al carrer va haver de fer ús del paraigües, que de vegades era insuficient i acabaven refugiant-se a les portes i balcons. Menor era la sort per als que van pillar sense paraigües a l'abast. Les precipitacions van començar intenses a partir de les 6 de la vesprada i amb esta quantitat d'aigua, algunes canalitzacions van ser insuficients per absorbir-la. Estes són algunes de les imatges que ens han fet arribar els veïns i veïnes del poble. Esta és la baixada d'aigua que corria pel carrer Mestre Serrano. Estes imatges són del carrer Poeta Llorente, on tot l'empedrat va quedar cobert d'aigua i els desaigües van ser insuficients per a les intenses pluges. Dins dels automòbils, les precipitacions donaven menys visibilitat als carrers del municipi. Però a les urbanitzacions també es va viure amb força. Esta és una de les rotondes de la urbanització Maravisa i també un dels carrers que va intervenir Protecció Civil per tal que les canalitzacions tragaren tot l'excés d'aigua. Al pla de la cova, els jardins van cobrir-se completament i en alguns moments l'aigua va convertir-se en gel. Un dimarts passat per aigua en tots els punts de la comarca.